Sé que el teu somni és que em quedi aquí i treballi a la granja, però no és el meu. Saps que hem perdut una comanda? Sí, ja ho sé. Ens costa molts diners, Jake. Ho deixo, pare. Necessito uns quants diners per començar. Al final d'aquesta pàgina tens el que rebràs com a la teva part de l'herència. Cuida't, fill. Qui és aquella? Oh, aquella és la Laura. En què treballes? Sóc inversor. De fet, se m'ha acut una idea per gastar-te millor els teus diners. Ah, sí? Escolta, el millor de ser el nostre inversor principal és que podries reunir-te amb altres inversors. Tracte fet. No te'n penediràs. Segur que no. Podria ser algú important. Pensa en les recompenses. Han desaparegut. De què parles? Dels diners. Estem acabats. No, això tu. El Frank va invertir seguint la teva recomanació. Sí, necessito parlar amb el Jake. No pararà fins a trobar-te, Jake. Et matarà. Jake! Jake! Vull els meus diners! No puc pagar-li! Doncs així desapareix. Quan has tingut notícies seves per últim cop? No n'he tingut. Ho he perdut tot. Ets el meu fill. Sempre ho saps.